Hola, sóc en Manel Calvet, president de Ràdio Televisió Cardedeu. Gràcies per seguir la nostra programació especial. Estem intentant fer el més agradable possible aquest confinament obligat. Però estem preocupats per l'augment de casos a Cardedeu i pensem que, com a ciutadans i ciutadanes, no estem complint estrictament les mesures de seguretat dictades. Els casos d'ara són infectats de fa més o menys 10 dies. Doncs bé, ens hem de fixar com a objectiu que no hi hagi un cas nou d'aquí 10 dies. Hem de pensar que qualsevol persona, nosaltres mateixos, podem portar el virus i hem de fer les coses de manera que no es contagiïn ni contagiem a ningú. I per això, insisteixo, s'han de complir estrictament les mesures de seguretat. Pensàvem que evitàvem la transmissió si ningú no tossia a prop nostre, però és molt important evitar tocar coses que poden contaminar o que les podem contaminar. Hem de parar especial atenció al fer la compra, posar-nos guants per tocar qualsevol cosa de la botiga, pagar amb targeta o millor encara amb el mòbil, netejar tot el que es pugui a l'arribar a casa i rentar-se les mans i evitar els comerços poc escrupolosos que no respectin el distanciament o la protecció de les persones que hi treballen o que toquin amb les mateixes mans o amb els mateixos guants les mercaderies i els diners. Aquestes paraules no són per la difusió de noves normes, són simplement per recordar que la manera de salvar-nos del virus és complir estrictament les normes fixades. Fem-ho així per aconseguir que d'aquí a 10 dies no hi hagi nou casos a Cardedeu. Està a les nostres mans. Gràcies.